Quina merda! Quins temps que ens ha tocat viure. I com a dones pitjor, El maltractador malparit. La justícia que no és justa ni res. Els salaris desiguals, el menyspreus a les nostres capacitats. Ells, sempre ells per davant, amb poder i autoritat. I nosaltres així. Però què collons estàs parlant? Si això és ficció, mira! A més, estem en el segle XXI i aquestes coses ja no passen. Ha! Segle XXI. Pues estem igual. Estem igual que el segle passat. Les mateixes condicions, la mateixa merda, tot igual.